Parlem de l'escuderia històrica Sant Feliu de Codines. El 21 de febrer de 1789, Francisco de Zamora sortia de Barcelona cap a Sant Miquel del Fai i després va passar per Sant Feliu de Codines. En aquells temps es deia Sant Feliu de Codines. El senyor Zamora escriu al seu llibre El dia tercero de Carnés Toladas dan una comida a los pobres a l'extraordinario concurren más de 1.000 persones. Aquesta, doncs, és la primera data d'aquesta escudella i creiem que documentada és la més antiga de Catalunya. Aquesta tradició es va seguir fent fins a la Guerra Civil i va recuperar l'any 1979 gràcies a una iniciativa d'un grup de veïns i comerciants del Regalòs que van rescatar-la amb un caràcter festiu. De manera que el dimarts de Carnaval és un dia que s'apleguen molts veïns i forasters al voltant de l'espectacle que forma les Olles Bolívar. A l'any 2001, els encarregats d'organitzar la tradicional festa van ser l'Associació Cultural i Gastronòmica Sense Estovalles, que ho va fer fins l'any 2020, i el 2022 i 2023 van fer una associació anomenada Amics de l'Escudella. Les activitats comencen el diumenge anterior, on es va a una de carnisseria del poble a fer mandonguilles 20.000 que formaran part d'aquesta escudella. El dimarts de Carnaval, abans de les 7 del matí, s'encén el foc i es disposen les olles. Són 8 olles donades per diferents cases de Sant Feliu que fan des de 400 litros fins a 200 litros de més petita i al mateix temps hi ha dues de més petites que són de l'Ajuntament. Durant tot el matí també es faciliten esmorzars a tots els alumnes de les escoles de Sant Feliu de Codines, que es donen sols una torrada, bé amb salsitxos o bé amb xocolata. I llavors, a partir de llavors, ja es comença a preparar l'escudella amb tots els ingredients que porta. Tenim en compte que són uns 2.300 litres d'aigua, 90 quilos de mandonguilles, 35 quilos de gallina, 15 quilos de pèl de porc, 100 quilos de patates, una miqueta perquè es feu una idea de les quantitats que van amb aquesta escudella de Carnestoltes de Sant Feliu de Codines. Aprofitant el xup-xup de l'escudella, en Josep Vilanova ens convida a visitar el Museu del Rellotge, del qual ell n'és el president. Es tracta d'una de les institucions de l'Estat més importants en aquest àmbit. Universal de Barcelona. Aquest? Aquest, que hi ha un juïc aquí. Sí. M'ho va arreglar, saps qui m'ho va arreglar? Un argentí. Una mica argentí. Ostres. Hi ha tants que no saps quina manera quedar-te. Hi ha tants que no saps quina manera quedar-te. Si et despertes i pots anar a ballar, eh? Això és el principi dels emprenedors. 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 Això és l'any 1800, això. Fixa't quina complicació hi ha aquí dins. Perquè aquest ocell dissecat canti. Aquí si voleu veure un rellotge que és molt curiós i que va sempre. Hermètica, que hi ha un gas molt sensible que només aquest gas
si s'expandeix o bé es retrau, li dóna prou de força perquè el rellotge vagi sempre. No hi ha ni rodillos ni d'això, perquè vull dir, no es havia inventat ni el cargol ni la femella, no es havia inventat. Això fa 200 i pico d'anys que no es havia inventat. Aquell ja té 100 i pico d'anys i allà sí. Allà hi ha tant les rodes com tot l'altre, ja és modern. A Mollà era un bon centre, hi havia uns banyants, molt rellotges. Bueno, al principi dels rellotges casolans, que diria jo, per les cases, era uns quants banyars, sí. Millor dit, llauners, eren, s'han trobat rellotges d'aquesta època, de l'any 1750, 1780 i tal. O sigui, són 7 o 8 pobles, com Olot, no sé, Sant Joan de les Abadeses, el convidem a tothom que tingui una mica de neguit per la mesura del temps i per veure doncs, com és els rellotges mecànics, com es van començar i com hem anat a parar avui dia doncs, amb aquest rellotge suís d'aquestes complicacions. Que vull dir que ho mira tot, fins al temps, la lluna, el tot, vull dir, i llavors, clar, aquest rellotge és joia, que vull dir, foten els suïssos, que valen una fortuna. Doncs aquí, home, el bo és que hi ha, des del principi, doncs fins en aquest moment actual, com això, i això, vull dir, és història, i val la pena, doncs, la història, saber d'on ve i on anem. Després de l'interessant visita al museu, l'escudella ja és a punt i s'està servint. I aleshores, pues, tot això durant tot el dematí va fent xup-xup i després la gent, pues, les famílies es multipliquen, vull dir, perquè la gent ve a buscar escudella i els que són dos aquests dies són família numerosa i els que són quatre pues, són una companyia, per dir-ho d'alguna manera, no? I se serveixen tots aquests litros d'escudella per la gent i a part qui vol pot aquí a la plaça també gaudir-la i menjar-la, hi ha grups de gent que van repartint-la i aleshores pues, poden gaudir-la aquí a la plaça des de la una, dos quarts de dues, que és quan s'acaba fer l'escudella, fins aproximadament aquest any ha sigut la cua bastant llarga i quarts de quatre encara s'estava repartint escudella. I a partir d'aquí pues, ja toca pues, recollir veles i netejar-ho tot una altra vegada i guardar-ho fins l'any següent. Per tant, una miqueta això és la visió general del que seria la festa de l'escudella i que convidem els propers anys a tothom que vulgui venir a Sant Feliu, que seran benvinguts perquè la cua aquest any ha sigut llarga, però tothom ha tingut escudella, ningú s'ha quedat sense escudella, per tant, veniu a gaudir-la perquè està molt bona. I aquí, en aquest cas, més que com a regidor de festes, que ho soc, estic com a membre d'Amics de l'Escudella, que és una entitat que, passi el que passi, seguiré estant dintre d'Amics de l'Escudella. L'altre no ho sé si seguiré estant o no, però que és el normal. Amics de l'Escudella segur que m'hi trobareu.